curs d'espera, ja us podem presentar, finalment, la cantata del 2023. Kai, el joc de l'oportunitat. Aquest és el títol de la cantata que presentem aquest curs. Començo amb una breu introducció, després passarem per totes les escenes i cançons, l'argument de la història. Després, al final, us explico breument com podeu aconseguir la cantata i si teniu dubtes o preguntes ho podeu deixar als comentaris o en la bústia que deixarem de preguntes en els stories. Per fer aquesta cantata vam voler agafar un tema, com sempre fem, que agafem temes de l'entorn, ja siguin climàtics o socials que creiem que són rellevants, i vam decidir agafar el tema del desglaç dels pols i de l'extinció de les espècies d'animals. Per afilar tota aquesta història, ens vam inspirar amb el funcionament de Jumanji i veureu quan anem passant per l'argument, on hi ha moments on es barreja la realitat i la ficció i crea aquest ambient, aquesta atmosfera màgica de no saber si el que està passant realment està afectant a la realitat o no. Així, en general, també la cantata consta de 6 escenes amb les seves respectives cançons, una a cada escena. Es pot realitzar un únic curs, realitzar totes les cançons o adaptar-ho i fer-ne menys, per exemple. O, com nosaltres fèiem, això, que cada curs realitza una cançó i les escenes, el fil conductor, l'expliquen un grup de persones. Si adquiriu alguna de les nostres cantates, veureu que al diàleg no hi ha un nom dels personatges, són personatges impersonals, diguéssim. I veureu també que és molt flexible, que es poden reduir frases, que es poden desdoblar frases. Podeu escollir la manera que encaixi millor en el vostre centre de fer-ho, no? Nosaltres agafàvem un grup de persones que ens hi venia de gust fer-ho i treballàvem amb aquest grup de persones l'argument, tota la història, però també pot ser un grup de cada classe que faci l'escena d'abans de la seva cançó o d'abans de la cançó d'un altre. A més, en aquesta cantata, i això també és una cosa que passa en altres cantates, intentem que apareguin el castellà i l'anglès. I en aquesta cantata concretament hi ha una cançó, la primera cançó, que és en castellà, i després, al llarg de la història, hi ha una altra cançó que també té anglès. Dit això, començo a explicar-vos la història. La història comença en el menjador d'una casa on hi ha un grup de criatures al voltant d'un joc de taula. Podeu decidir si voleu ambientar un espai nadalenc, si voleu ambientar un espai més de menjador normal i corrent, sense cap mena de decoració. I el joc de taula pot ser un regal o pot no ser-ho, pot ser un joc que ja tenen allà. La qüestió és que és nou, és la primera vegada per totes aquestes persones que hi juguen. La primera escena, consisteix en obrir el joc i agafar les instruccions per poder entendre com funciona, no? I aquesta és la primera cançó, la cançó que us explicava, que és en castellà. Aquesta cançó és interessant perquè explica el funcionament del joc i ja comença a crear com aquest ambient semimàgic de atenció, són importants tots els moviments que feu, tingueu cura de les decisions que preneu, jugar en equip és important per poder aconseguir l'objectiu i explica això, que hi ha unes missions, que els hi tocarà una missió de manera aleatòria i que amb els seus personatges hauran d'anar fent accions, no com una mica un joc de rol, hauran d'anar prenent decisions que aconsegueixin revertir o afavorir aquella missió que els planteja el joc. Aquesta és la primera escena. Quan acaba aquesta primera escena ve la cançó i després comença la segona escena. En la segona escena comencen els primers passos, seguir les instruccions. El primer que hem de fer és escollir personatges. Escull cadascú personatges, els personatges en aquest cas vam escollir que fossin noms de déus i deesses, bastant variats i relacionats amb qüestions climàtiques també, ja que el joc és un joc que està relacionat amb missions que tenen a veure amb el canvi climàtic i en aquest cas concretament la missió que els toca, que és sobre el desglaç dels pols. Un cop han escollit tots els personatges, hi ha un punt aquí d'inflexió de és que a mi sempre em toca escollir l'últim, és que tu guanyaràs, un petit moment així, en el que s'introdueix la importància de jugar en equip. I aquí ve la següent cançó, la cançó Som un equip, que és una de les que us compartirem com a cançó independent, perquè també és una cançó que fàcilment pot ser utilitzada fora d'aquest context i la podeu fer servir independentment de si teniu la cantata o no, o si voleu fer la cantata sencera o no. Tindreu l'opció de poder entrar al nostre canal de YouTube i allà trobareu la cançó. Després d'aquesta cançó de Som un equip, comença a haver els primers sons que
tenen a veure amb el que han dit les cartes, però que en realitat no estan en l'ambient, però els han sentit, però dubten. Comença a haver-hi aquest dubte. També en aquesta escena se'ls planteja la missió que tenen, que consisteix en salvar els últims ossos polars que s'estan a punt d'extingir. A partir d'aquí es plantegen, ostres, aquesta missió sembla que podria ser real, no? I comencen a imaginar com els hi agrada que sigui, no? L'hivern com és ara, no? I la neu, i el gel, i el fred. I aquesta és una cançó que també la tindreu independentment disponible, que és una cançó que té dues versions. La versió de l'hivern, una versió que parla de l'hivern, i la mateixa versió on parla del Nadal. La possibilitat de fer una o l'altra, això ja està a les vostres mans i podeu prendre la decisió que sigui coherent amb la línia del centre educatiu en el que treballeu o del lloc on vulgueu fer aquesta cantata. I després d'aquesta cançó ja sí que definitivament entren en el joc. I en aquest començar a jugar ja sí que comencen a passar coses una mica més estranyes, no? Treuen una carta que diu que hi ha una tormenta, que no sé què, que no sé quantos, i de sobte es posa a ploure, no? I no estava havent-hi una tormenta en el lloc on ells estaven jugant. A través d'aquestes coses que comencen a barrejar la realitat i la ficció, es comencen a plantejar què passaria si fos possible canviar el món jugant. I aquesta és la cançó d'aquesta escena. Llavors arribem a l'escena 5. L'escena 5 ja és a punt d'acabar de la història. Continuen jugant en aquesta escena 5, però hi apareix una veu narradora que agilitza aquest procés del joc. Fan l'última tirada de la partida, sembla que no aconsegueixen superar la missió i se'n van a dormir una mica decebuts, decebudes, però alhora contents perquè s'ho han passat molt bé jugant i amb ganes de tornar a repetir la partida. I aquí és on torna a aparèixer aquesta veu narradora que explica què passa la nit i que l'endemà quan es lleven, la primera de les criatures que es lleva, amb un diari que hi ha sobre la taula, es posa a fullejar-lo i llegeix una notícia que li crida l'atenció perquè hi ha la imatge d'un os polar i pensa, ostres, el joc que vam fer ahir, no? I al llegir el text que hi diu, doncs explica que ha mort un dels últims ossos polars que queda abans de que s'extingeixi l'espècie. Clar, aquest personatge de sobte al·lucina, no? No sap si això té a veure o no amb el seu joc, si el que realment ells estaven vivint, de que hi havia coses que ens feien sospitar que estaven passant en la realitat del joc, clar, ara què, no? Què vol dir això? I aquí ve la penúltima cançó, no? Una cançó que es diu No pot ser. És o no és, no? El que hem fet ha afectat a la realitat? Ha estat així? No ha estat així? I finalment arribem a l'última escena on va despertar a les altres criatures, els explica el que acaba de llegir i entre que s'ho creuen, no s'ho creuen, es plantegen si han tingut alguna cosa a veure o no i decideixen que ja que han estat fent un joc i prenent petites decisions que en algun moment han ajudat, que això els empodera, i decideixen muntar una cançó de lluita, una mica el fenomen de la Greta Thunberg amb els Friday for Future, no? Com aquest animar i fer bola de neu que cada vegada més criatures s'animin a posar el seu granet de sorra. I ve l'última cançó, que aquesta cançó és la que té una part en anglès, que es diu Let's Do It. I també és una de les cançons que tindreu disponibles per poder utilitzar de manera lliure. Fins aquí és tota la història. Si compreu la cantata tindreu accés a això que jo estava ara aquí mirant-me per no oblidar-me cap detall, que és tot el guió de la cantata, després estan les lletres de les cançons i també les lletres de les cançons amb els acords. Podeu aconseguir tot aquest paquet, ens escriviu per correu electrònic i us informarem dels detalls. És una feina que per nosaltres ha estat costosa, i som 3 persones en l'equip treballant en això i desenvolupant-ho. Llavors és una feina que li donem un valor i per això té un preu, però sempre diem que no volem que us quedeu sense fer-la per qüestions econòmiques. Per nosaltres és prioritari que pugueu gaudir d'aquest material, així que qualsevol cosa ens ho escriviu en el correu electrònic, que és info@pimpampsons.cat. Com us deia, la cantata vindria amb aquest dossier on està en PDF el guió, les cançons i els acords. Després també teniu totes les cançons cantades i totes les bases de les cançons. També tindreu accés a vídeos de YouTube. Els que estan disponibles per tothom estan disponibles per tothom, però després també hi ha altres, la resta de cançons, que també podeu accedir a través de YouTube per poder-les compartir amb l'alumnat, per exemple, que és més fàcil. I teniu també la versió karaoke amb la lletra, que això també pot ajudar a treballar-la. Teniu també el guió en Word, per si vosaltres voleu modificar i afegir o treure alguna part.
i fer-la al vostre gust o posar noms en els personatges, això ja com vulgueu. I finalment també us oferim que puguem xerrar-ho, fer algun tipus d'acompanyament o assessorament en el procés. Al final nosaltres ja l'hem feta, per tant tenim experiència en la realització d'aquesta, tenim estratègies de treball de les cançons, de les coreografies que hem fet, de què ens ha funcionat, què no, i doncs estem a la vostra disposició perquè puguem trobar-nos i fer alguna videoconferència o fins i tot venir a veure-us al centre i poder treballar conjuntament amb la cantata. Però sobretot volem que sigui un material que us el feu vostre, de fet un cop el tingueu ja és vostre per sempre, podeu aprofitar tantes vegades com vulgueu i sempre que vulgueu. Esperem que sigui un material que us sigui d'utilitat, que us hagi agradat i aquí estem a la vostra disposició esperant els vostres missatges. Gràcies!